Com anem, jovens padawans? Benvinguts a un nou vídeo. Com podeu veure, no sóc pas en el meu lloc habitual, i és que sóc a Irlanda, i de fet m'hi estaré fins al desembre. I aquest vídeo, bàsicament, és per contar-vos dues coses. La primera és que farem un sorteig d'aquest meravellós casc de Death Trooper, dels soldats de la mort de Rogue One. Però haureu de veure el vídeo fins al final, perquè al final és on desvetllaré tots els detalls d'aquest sorteig, en el qual ja hi podeu participar. I bé, i l'altra cosa que volia aprofitar per fer aquest vídeo és per dir-vos que mentre sigui a Irlanda, fins al desembre, com us he dit, doncs no podré ser pas gaire actiu en el canal, però tot i així algunes coses tindreu. I doncs bé, aquest vídeo em servirà per dir-vos una mica els plans que tinc, quines coses tinc pensades de fer durant aquests mesos, de portar-vos al canal. I bé, la primera cosa és que, per exemple, el 22 de setembre, el 22 d'aquest mes, s'estrena Visions, Star Wars Visions, aquesta nova sèrie d'estil anime de Star Wars. La sèrie s'estrenarà el dimecres 22 de setembre i, per tant, la cantina, com solíem fer amb totes les cantines, que sempre les fèiem els diumenges, doncs segurament la farem el 26, el diumenge 26, que és el primer diumenge després de l'estrena de la sèrie. Per si no ho sabeu, els capítols de Visions s'estrenaran tots de cop, en un sol dia, no serà setmana rere setmana com ens tenien avasats amb The Mandalorian o amb The Bad Batch. No, aquest cop seran tots el mateix dia, s'estrenaran. Doncs això, segurament el primer diumenge després de l'estrena, és a dir, el diumenge 26, a les 10 del vespre, com a l'horari habitual de les cantines, doncs farem aquesta cantina, aquesta única cantina especial dedicada a Visions. Si hi ha algun canvi d'horari, qualsevol cosa ho diré per Twitter, però en principi aquests són els meus plans. Després, altres coses que tinc pensades. Hi ha un vídeo que justament vaig enregistrar el dia abans de partir, el dia abans d'anar-me'n cap a Irlanda. Per tant, si torneu a veure el fons habitual, no és que hagi tornat, sinó que és que el vaig enregistrar just abans d'anar-me'n cap a Irlanda, no? Però bé, tindreu un vídeo, l'haig acabat d'editar, però tindreu un vídeo també durant aquests mesos per anar fent temps. No us diré sobre què és sorpresa. Doncs bé, ara sí, ha arribat el moment de dir-vos tots els detalls sobre aquest sorteig que faré amb Lleonia Playmobil, un canal que, per si no el coneixeu, molt recomanable si us agraden sobretot Playmobils, i d'aquesta manera doncs, també donareu suport a més creadors de contingut en català. Però bé, sobre el sorteig en concret que fem en col·laboració entre ell i jo, doncs serà, com us he dit, aquest casc, aquest meravellós casc de Death Trooper, de Soldat de la Mort, de Rogue One. I com hi podeu participar? Doncs molt fàcil. Haureu d'anar al meu Instagram, i ja he penjat a hores d'ara, quan mireu això, ja he publicat la publicació per poder participar en el sorteig, i els requisits són molt fàcils. Simplement en són tres. El primer és fer m'agrada a la publicació. El segon és seguir-me a mi i a Lleonia Playmobil, tots dos a Instagram. Seguir-nos els nostres dos comptes d'Instagram. A la publicació teniu les mateixes instruccions posades, però bé, jo us les dic. I la darrera és etiquetar a una persona, etiquetar a un amic. Això ho pots fer les vegades que vulguis, és a dir, pots posar tots els comentaris que vulguis, sempre etiquetant a una persona diferent, evidentment. I no s'hi val etiquetar famosos, No vull veure un etiquetant en Dave Filoni ni en Carles Puigdemont. No s'hi val, això. Ha de ser un amic. Doncs bé, dit això, molta sort amb el sorteig i res, deixeu un m'agrada si us ha agradat el vídeo, subscriu-vos al canal si no ho esteu i que la força us acompanyi sempre i arreu. I know it's a lot, the hand, the sight, when you're staring at a Jedi Knight. So what can I say except you're welcome for that Death Star